avui hem volgut aprofitar aquest dia de Sant Jordi per reobrir durant unes hores l'espai, el nou Espai Mallorca, perquè la gent pugui conèixer de primera mà com és aquest espai, què s'hi vol desenvolupar, què hi haurà i que pugui tocar físicament les parets d'aquest nou espai. D'aquesta manera crec que això generarà dues coses que crec que són fonamentals. Per una banda, contacte físic i intercanvi de propostes, i després generarà interès i confiança. I jo crec que això són uns elements bàsics i fonamentals per tirar endavant el projecte. Jo sabia que l'Espai Mallorca s'havia tancat i el fet de que es torni a obrir és fantàstic, perquè bueno, tenim tota la literatura de Mallorca, tenim literatura en català, i era un espai emblemàtic. Doncs ens havia molt de greu que el tanquessin. I quan vaig veure que hi havia un grup que estava intentant tirar-lo davant, em va semblar molt bé. Em sembla que el local és bastant pitjor, bastant més petitet, però bueno, millor petit que no res. La nostra idea és que hi hagi una presència prioritària dels autors, artistes de les Illes Balears, però també volem obrir la ciutat i el barri, és a dir, no volen ser un espai exclusiu, i per altra banda, que la gestió, evidentment, de l'espai deixa de ser un servei indirectament públic, com era l'antic Espai Mallorca, i passa a ser un servei associatiu. Ens trobem una dinàmica en què molts serveis públics estan sent desmantellats, sigui pel cas que sigui, i aquest és un. I nosaltres hem agafat el testimoni i ara volem reobrir-lo per tornar a la ciutadania allò que es li vibres. Nosaltres no ens hem posat una data fixa, perquè el problema és que hi ha una sèrie de coses que s'han de tancar, s'han de fer bé i s'han de fer molt bé. És a dir, no podem engegar un projecte i després enganxar-nos els dits que no el puguem mantenir, no podem donar-li continuïtat. És a dir, preferim esperar una mica més i que surti completament configurat i completament reforçat. No sé si serà abans de l'estiu o si serà després de l'estiu, però la intenció, evidentment, és dins aquest any, això segur, reobrir. I si no pot ser tot de cop, com a mínim una part. És a dir, perquè tenim un local que estarà destinat a llibreria, una altra sala polivalent, local social, i intentar que almenys una de les dues parts estigui oberta i en funcionament.